6.6. Moció presentada pel grup municipal de la CUP relativa al cas d'Alfonso Fernández Ortega, detingut a la vaga general europea del 14 de novembre de 2012. Té la paraula la senyora Estrada. Bé, doncs justament aquesta moció pretén donar suport i demanar l'alliberament d'una persona que està a la presó per un muntatge policial que a més es dona en una situació de defensa de drets fonamentals. Com vostès recorden, el 2012 hi va haver dues vagues generals que van ser el resultat de la mobilització popular per fer front a una situació que alguns van anomenar crisi, d'altres diem clarament que ha estat una gran estafa, un reajustament econòmic. I el que ens trobem és que la resposta per part del govern de l'estat espanyol a aquella onada de mobilitzacions va ser dur a terme una onada de repressió. I això és el que sempre passa. Quan hi ha mobilització, quan hi ha batalla, quan es qüestiona l'estatus quo, automàticament hi ha repressió. I això és el que també hem vist fa escassos minuts. La repressió pot venir de moltes maneres. Pot ser una repressió física, pot ser una repressió policial, pot ser una repressió jurídica també, judicial, o pot ser una repressió política, mediàtica, mitjançant difamacions, com per exemple el que hem vist ara que feia el senyor Alejandro Fernández fent al·lusions a una suposada situació que ha sortit sorprenentment als mitjans de comunicació amb molta transcendència, molta més transcendència, una denúncia que ni tan sols està acceptada a tràmit, que no totes les denúncies que nosaltres hem estat presentant per casos de presumpta corrupció. Mai cap de les nostres denúncies havia tingut tantíssima transcendència mediàtica com aquesta denúncia d'uns suposats fets que, repeteixo, ni tan sols està admès a tràmit. Llavors, bueno, clar, nosaltres ja ho entenem. Quan un està assegut aquí i toca determinats interessos, lògicament, doncs, bueno, el que convé és desacreditar-nos, el que convé és deslegitimar i, sobretot, deslegitimar el procés assembleari, que ja s'ha fet de moltes maneres, no només a nivell local. A nivell nacional també s'ha fet, la CUP ja hi estem acostumats, perquè espanta que hi hagi una manera diferent d'entendre la política. Espanta perquè qüestiona el que s'ha vingut fent des de fa moltes dècades. Aquesta moció, en definitiva, parla de repressió i parla de muntatges policials, concretament el que va patir Alfonso Fernández Ortega Alfon, un jove que quan s'adreçava a un piquet informatiu a la vaga del 14 de novembre del 2012 al seu barri de Vallecas, un dels barris més castigats per la crisi, va ser detingut, ell i la seva companya, i va ser interrogat amb mètodes molt qüestionables per part de la policia, i es va veure sotmès a una situació vexatòria i a més extrema límit que ell mateix i la seva família va denunciar, que després va comportar el seu intern a presó amb un règim que a més el mateix Tribunal Suprem va considerar il·legal, que és el règim FIES. Un règim molt més extrem, un règim en què es controlen els presos, es limiten tots els seus moviments, es limita la seva capacitat de comunicar-se amb l'exterior, i tot això amb un cas en el que no s'ha arribat a demostrar clarament, perquè en els artefactes que suposadament portava aquesta persona no hi van trobar cap mena de petjada, cap mena de prova que els inculpés ni amb ell ni a la seva companya, i a més hi van haver múltiples contradiccions entre les versions, entre els testimonis de la policia, i es van desestimar completament, no es va concedir cap veracitat a la resta de testimonis. Alfon és un jove que està empresonat, que està sotmès, com deia, el règim FIES, i han estat moltes les personalitats públiques i les organitzacions polítiques, sindicals, moviments socials, que han demanat que deixin d'aplicar-li a aquest règim FIES de fitxers interns especial seguiment, i que a més es procedeixi al seu alliberament immediat. Nosaltres amb aquesta moció proposem 4 punts: exigir al ministre d'Interior del govern entrant a l'estat espanyol la retirada immediata del règim FIES d'Alfon, així com la seva posada en llibertat,
de forma que sigui admès el recurs d'empara presentat i que a hores d'ara es troba sota diligència del Tribunal Constitucional per considerar que es va trencar la cadena de custòdia. En segon lloc, que l'Ajuntament de Tarragona declari inequívocament que rebutja la criminalització dels moviments socials i que mostra el seu respecte pel dret democràtic a la protesta social i al dret a vaga. En tercer lloc, sol·licitar l'obertura d'una investigació interna al Ministeri d'Interior espanyol en relació als procediments que es van seguir sobre els fets que van conduir a detenció d'Alfon per si calgués l'inici d'un procés sancionador que pertoqui i, per últim, traslladar aquests acords al govern de l'Estat espanyol a la taula del Congrés dels Diputats i a l'Audiència Nacional. En definitiva, és una moció de suport a la mobilització popular en contra de l'ofensiva que estem vivint les classes populars a mans d'aquest reajust econòmic, perquè ens trobem en una situació, en definitiva, que els malabars dels que parlava el senyor Alejandro Fernández són els que fa la majoria de la classe treballadora per arribar a final de mes i cada cop més persones per començar-lo. Res més, gràcies. Us que desitgen intervenir? La senyora en fase de debat, la senyora Sentista, la paraula. Jo pensava intervenir amb explicació de vot, però com que primer votem i després fem l'explicació de vot, potser primer explico per què votaré que sí. Que quedi clar que el que estem votant, que el que votaré, serà els acords d'aquesta moció amb els que hi estic d'acord i l'exposició de motius. Ho dic perquè votem la literalitat de la moció i les exposicions de motius, no necessàriament la intervenció de la senyora Laia Estrada, amb alguns punts de la qual hi puc estar d'acord, però amb altres no. I sobretot a mi em molesta una miqueta, ho sento, però és que t'ho dic així de clarament, que amb una cosa que hi podem estar d'acord acabi de sent una cosa en què parles més de la mateixa CUP que de l'Alfon, que és una persona amb la que ja hem demostrat abans la solidaritat, perquè jo votaré aquí que sí, de la mateixa manera que el meu partit Iniciativa i també Izquierda Unida i altres partits han demanat que revisi la situació de l'Alfon perquè és objectivament injusta i necessita una revisió. Doncs passem a votació, senyor secretari. T'entren dos. Sisplau, com que entrem i sortim tant, en els moments de les votacions aviseu a la mesa que entrin, perquè si no... Ha entrat la senyora Martínez i el senyor Sánchez. Sí? Sí? Vinga. D'acord. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. No. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Abstenció. Per tant, es rebutja per 9 vots en contra, 6 vots a favor i 9 abstencions. Grups que desitgen explicació de vot, participant en explicació de vot. Senyora Estrada, té la paraula. Disculpi, senyora Sentís, si haguéssim tingut capacitat de rèplica, doncs no ho hauríem aprofitat per parlar del que vostè ha criticat. Però com capacitat de rèplica? Si vostès, en tant que ponents, podien demanar la paraula. No, sí que hi ha aplicat-ho. Ara, davant. Ah, va. D'acord. Vinga. La senyora Guzmán té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, em sap molt de greu que cada vegada que porten un cas d'aquests, que trobo que aquest no és el lloc on s'han de treballar aquestes temàtiques, donat que aquesta persona ja ha tingut un judici, ja té el seu sistema per fer els seus recursos i el que cregui convenient per defensar la seva situació, i trobo que el ple de Tarragona, un cop més, no és el lloc on tractar aquests temes. Per altra banda, em sap molt de greu que cada vegada que porten un cas d'aquesta mena, sempre posin en qüestió l'actuació dels agents dels cossos de policia. Sempre doneu veracitat al reo abans que els propis cossos de seguretat de l'Estat. Llavors, penso que hauríeu de tindre més cura
no tots els procediments ni tots els policies exerceixen malament, hi haurà casos puntuals com a tot arreu, però entenc que aquest no el podem valorar, perquè no és allò com s'ha de valorar, ni tampoc tenim l'atestat per poder esbrinar les dues parts d'aquesta proposta. Gràcies. Gràcies. Senyora Labart, té la paraula. Bé, està clar que això no és un judici, no? El judici pues sí que dirà el que hagi de dir, però nosaltres penso que sí, hi ha molts temes des d'aquí que podem donar el nostre posicionament, igual que parlàvem abans del TTIP, que ens agrada dir la nostra perquè pensem que acabarà afectant a la ciutat, i aquí també doncs, pensem que aquesta és una situació clara de criminalització i de judici polític. És una acusació dubtosa que no té cap prova definitòria. I veiem que, clarament que l'objectiu d'aquí és criminalitzar un col·lectiu que fa unes reivindicacions socials que estan agafant cada vegada més notorietat. És una mostra de la repressió contra els vaguistes, i al nostre entendre s'ha de mostrar aquest rebuig a la criminalització dels moviments socials. I igual que abans hem donat suport a la moció del dret de vaga, doncs en aquesta no hem volgut votar diferent del que hem fet abans, i també hem votat a favor, perquè defensem el dret de vaga sense cap por de que ningú ens atemoreixi. Vull dir, pensem que és un dret i per això hem votat a favor. Gràcies. El senyor Viñuales té la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres hem votat en contra i de veritat, aquest tipus de mocions al final o de com s'expressen per part de la defensa posen en dubte masses coses importants a un estat. Posen en dubte els cossos policials, posen en dubte l'administració de justícia, posen en dubte la mateixa Constitució en l'article 24 de la tutela judicial efectiva. Estem suposant de la defensa que es fa de la moció que la policia va actuar malament, que els jutjats van actuar malament i que fins i tot no hi va haver un judici just amb totes les garanties del procés. No puc votar a favor d'una cosa així, de veritat. Que hi ha errades en l'administració de justícia? Sí. Que hi ha policies que fan coses malament? Sí, ho sé. I molts estan jutjats, però tenen un judici just també. Fer amb una persona que té una condemna ferma o que com a mínim està en recurs d'empara constitucional, esperem, si el Tribunal Constitucional diu que s'han vulnerat drets fonamentals, perfecte, ho direm, però posar en dubte tantes coses que són els pilars bàsics d'un estat i que són persones com tu i com jo, no són diferents, no tenen ni cuernos, ni tenen coses rares, són gent que és policia, gent que és fiscal, gent que és jutge, gent que treballa a l'administració de justícia. I els que tenim per la professió el contacte diari són gent normal, sacrificada, que s'equivoca com tothom, però te puc assegurar que en el 99% de les vegades no s'equivoquen, fan la seva feina. En aquest cas, se'ns està demanant, amb una sentència condemnatòria, que diguem que estem en contra d'aquesta sentència. Són tantes coses que es posarien en dubte d'un estat de dret que, sincerament, és impossible votar a favor. Gràcies, senyora Floria. Sí, volíem explicar l'abstenció, perquè el Partit Socialista està a favor, i així ho ha demostrat en l'anterior moció de suport als treballadors i processats i per la derogació de l'article 315.3 del Codi Penal, en què cal un respecte al dret democràtic, a la protesta social i al dret de vaga, però tot i això no ens ha acabat d'agradar continguts de la moció i aquest enfocament i criminalització generalitzada d'alguns aspectes. Per tant, és per aquesta raó que ens hem abstingut. Gràcies.